El Blanes i el Cornellà van protagonitzar ahir un partit bastant lleig al camp municipal dels Pins, marcat sobretot pel fort vent que va ajudar els visitants a la primera meitat i els locals a la segona. Ja de bon principi es va veure la necessitat de tots dos equips d'endur-se els punts, i és que del joc de toc se'n van oblidar ben ràpid. Tot i això, després d'uns primers minuts ensopits, van arribar les ocasions. Primer van ser Cebrián i Charly Ruiz que enviaven la pilota massa alta pels visitants i després Aitor xutava al pal la millor ocasió del Blanes. A 5 minuts del descans, el Cornellà s'avançava finalment en una acció molt polèmica. Suárez rebia aquesta falta clara que l'àrbitre no xiulava i mentre era a terra protestant a l'àrbit, els visitants continuaven la jugada fins que Charly Ruiz feia la passada de la mort per Cebrián. Amb l'1-0 al marcador, els blanencs van sortir a la segona part a mossegar i decidits a aprofitar el fort vent de cara. Primer Pitu al minut 2 feia aquest fort xut i després Suárez al 3 buscava l'empat a passada de Narcís. Un empat que arribaria finalment al 17, després d'aquesta centrada de Pitu, que Aitor li posa els peus de Rodri perquè remati al fons de la xarxa. No li va durar gaire, però, l'alegria al conjunt blanenc, perquè la següent jugada ofensiva del Cornellà, el porter Albert Coca va fer aquesta errada monumental que deixava ensafat el segon gol a Cebrián. I si no s'havien posat encara prou complicades les coses pels de casa, al minut 25 l'àrbitre li mostrava la segona groga a Pitu i deixava el Blanes altra vegada amb inferioritat numèrica sobre el camp, una inferioritat que va aprofitar Dani Delgado pel Cornellà per fer el tercer al minut 35 després d'un ràpid contraatac. Quan ja semblava tot sentenciat, Rodri va fer de rebot a la contra al segon i va posar emoció al partit fins al final, tot i que el Cornellà, amb molt d'ofici, va impedir la remuntada blanenca. Bueno, justo, pues sí, porque el árbitro ha concedido los goles y a nosotros solo nos ha concedido 2 y a ellos 3. Justo está el merecido. Pues también, no hay que buscar excusas. El equipo pues no ha estado, no sé, no ha tenido presencia, no ha tenido la actitud adecuada en la primera parte y la segunda parte pues bueno, ya se ha condicionado con 10 jugadores y bueno, parece que íbamos a la desesperada, que nos teníamos que multiplicar, pero bueno, eso ha hecho también que nos precipitáramos y tampoco hiciéramos un buen trabajo. Sí, la victòria justa en un partit, bueno, per dir-ho d'alguna manera, perquè realment els dos equips molt necessitats de punts ha fet que no juguéssim com juguem nosaltres habitualment, però bueno, no. Ara jo l'únic que tinc que pensar és en millorar el que hem fet malament i aquests 3 punts ens venen de meravella. És el camp més difícil, jo crec, de la categoria. El Blanes que juga d'una forma molt estranya i desorienta molt, a vegades hi ha 6 jugadors rematant. Bueno, jo com a jugador i com a entrenador no havia guanyat mai aquí a Blanes, la primera vegada, per tant me'n vaig molt content. Amb els 3 punts sumats, el Cornellà avança el Blanes a la classificació, un Blanes que ocupa ara la 15a posició. Encapçalen la taula l'Hospitalet, el Llagostera, el Palamós i el Benavent amb 12 punts i la tanquen l'Olesa i la Pobla de Mafumet amb 3. El Reus, el proper rival del Blanes, és 6è amb 11 punts.